M'agraden els piropos de la gent, sobretot del sur, que els hi surten molt espontanis. No me n'han dit gaires a mi, i jo tampoc sóc molt de dir-ne. No ha estat un problema o una virtut al meu físic, que és una de les situacions on la gent pot pensar que un altre és sexy, sinó que ha estat, suposo, la manera de ser. Això implica, doncs, el xerrar molt. Jo crec que és molt sexy la Raquel Sanz, per exemple. Sexy és més un moviment, una mirada. El de tocar la guitarra ho faig des que tenia 16 anys. No és potser el punt més fort per poder atraure la gent. Moltes vegades, quan veus algú que t'agrada, a vegades et fa vergonya acostar-t'hi, no? Jo vergonya no n'he tingut gaire, no? I et puc explicar anècdotes molt divertides. Jo estava als Estats Units quan tenia 18 anys, en un intercanvi, i hi havia una noia davant de a la fila de davant que m'agradava molt. Jo en aquell moment encara no sabia parlar l'anglès, però li vaig voler dir una cosa, no? I no se'm va acudir res més que dir-li "You have very much sex appeal". Jo li volia dir sex appeal, però clar, jo no sabia les paraules, i vaig dir sex apple, que vol dir sexo manzana. Aleshores, o sexo poma. Evidentment aquella noia es va girar, va començar a riure i em va dir "You like my apple". Al llit sempre passen coses especials. El llit fa sorolls, no? I això li ha passat a tothom, no? I a vegades, sense donar-te en compte, doncs, en el moment de l'èxtasi, doncs fas més soroll del compte, no? I recordo en un hotel, precisament, doncs, un senyor donant cops a la paret d'una forma impressionant, doncs perquè no el deixàvem dormir. En tinc moltes, com tothom, però alguna fantasia que potser és realitat, i sospito que sigui així, és que la meva filla va néixer o va estar concebuda a dins del mar. Això és una cosa que sospito fortament. A més, la Montse, la meva parella de tota la vida, també ella pensa que va ser aquell moment, per tant jo tinc una filla del mar. L'amor, fer sexe, fer el que sigui i després no tenir res a dir. No, seria horrorós. No ser artificial. O sigui, s'ha de ser original, s'ha de ser diferent, s'ha de ser diferent. Doncs és això, és importantíssim. Jo crec que ens regim molt per les modes, fins i tot les sexuals, fins i tot les amatòries, fins i tot les de lligar, les de la roba. Crec que s'ha de ser diferents, crec que s'han de buscar camins per crear una personalitat pròpia, per crear unes idees pròpies en tots els aspectes, s'ha de ser diferent. Ella, més que l'amor, més que molts dels aspectes de la parella, el sexe i el sexe amb riures, insuperable. És màgic, és màgic. O sigui, l'alegria que produeix un bon sexe fa que riguis, o les pessigolles, o dir coses divertides, o no sé. Sexe és llibertat. Qui és sexy? Hi ha milions de persones molt sexis. La Marilyn crec que tenia moltes coses, perquè tenia tendresa, després tenia pup-pup-pidú, tenia valentia, no sé, crec que era molt diferent, era molt bèstia la Marilyn. Però jo sóc més d'Ava Gardner, I de tios, Cary Grant, per exemple. Cary Grant crec que era un... A mi m'agraden més aviat gentlemans. O sigui, m'agrada tipus d'home... O sigui, jo seria més de George Clooney que de Brad Pitt, i de dona ha de tenir personalitat. Crec que és molt important. Jo només la bellesa i només que sigui maca, no, ha de tenir alguna cosa. Amb la qual s'ha de poder riure en tots els aspectes de la vida, i com no, en el sexe també, per suposat. Amb una lluna plena gegant al cel. Però sóc més de mar, amb la brisa de la mar, no sé, algun lloc idíl·lic, no? I després algun lloc aventurero, no? A un avió, a la Tour Eiffel. A la Tour Eiffel, per exemple, seria molt maco, la Tour Eiffel amb la llum de la lluna. Ja amb tots els turistes. Però no ho sé. Crec que és més important la persona que el lloc. Una bona persona, una bona companyia, fa que un lloc sigui meravellós. El problema que tinc és que els piropos que m'han dit són molt guarros. Però diré un que em va agradar molt, d'un tio a Madrid que va dir "Me gustaría ser alcalde de Madrid para quitar la cibela y ponerte a ti". Ale, tu.
no deixa de ser que el poder és sexy. Jo penso que potser el Rajoy ara no, però, ostres, ni el Mas, no? Però, hòstia, el Zapatero tenia unes bones celles, Els piropos, com que ja no es diuen, és que no es diuen. Ho trobo a faltar, perquè passes per al costat d'una obra i dius, i et poses així tota erguida, perquè dius, ara ve quan et diuen jo por aquí te meteria el no sé què, i passes per allà i la primera vegada que vam quedar, de la manera tradicional, que ell va dir que em vindria a buscar a casa per anar a sopar, i ja veus a l'Ada pintada com una mona, vestida per l'ocasió, esperant impacientment que em vingués a buscar. Eren les 8, eren les 8:30, eren les 9, les 9:30, les 10, no venia, el rímel corregut. Finalment em va venir a buscar, molt apurat, que s'havia dormit. Li va costar un temps recuperar la història, Una fantasia eròtica. Jo, de fet, l'he practicada, o sigui que no és tal fantasia, sinó és una realitat. Sempre havia imaginat allò típic, no?, que et posin els pits nata i que t'untin el pubis amb mel i després hagin de llepar-ho fins l'extenuació. I fins i tot havia imaginat que em posaven a dintre d'allà on havia d'anar, on ha d'anar, i com que estem en un horari protegit no ho penso dir, però tothom s'ho imaginarà, doncs alguna fruita madura que ho haguessin de xuclar. Ho vam fer, no? Al final ho vam fer. Vaig tapar els ulls de la persona estimada, amb la qual compartia llit i llençols nets. Ostres, tu, van quedar els llençols molt bruts. La veritat, vaig dir mai més. Amb lo maco que és acabar abraçats, però tu has d'anar a la dutxa i rentar els llençols perquè tot està allà pringós i ple de xocolata. No. Per això no sento que tingui gana el paio. Parlo de paio perquè amb les dones encara no m'hi he fet, però bueno, potser tot és provar-ho. Això està molt bé de cara a les fantasies, però fot un mal. Ne me laisse pas l'aimer. Pourtant c'est lui que tu veux. Et tu m'oublies peu à peu. Je sais qu'un jour viendra, tu tomberas dans ses bras.